Què tal? Com esteu? Benvinguts a l'apartat de l'entrevista de la Caixa Tonta. Avui tenim, jo crec que un tema que molta gent que ens està escoltant tocarà la patata, eh? Tocarà el cor, jo crec que sí. Parlem de màquina, història d'una subcultura, una ardent reivindicació musical, emocional i sociològica de la música màquina des dels seus arrels a l'eclèctica i l'avantguardística escena valenciana fins a la seva eclosió dels anys 90 a Catalunya. Des de temples com Psicòdromo, Chassis, Scorpia, Poneri o Parquet, el gènere que va anar pujant i va canviar, sens dubte, tota una generació. Parlem d'aquest documental amb els seus responsables. Ells són l'Òscar Sueiro i l'Àlex Salgado. Benvinguts als dos, com esteu? Benvinguts. Hola, bon dia, gràcies per la convida, per convidar. A vosaltres. Escolteu-me, com va sorgir la idea de crear aquest projecte de màquina amb K, per cert? Bueno, doncs la idea em rondava pel cap feia molts anys, perquè jo vaig ser un apassionat seguidor des d'abans que es digués música màquina fins que va ser música màquina amb Q i després amb K i tot. I clar, com a part de punxar discos i començar a fer una mica de DJ amb la màquina, la meva part audiovisual també em demanava que aquesta història s'havia d'explicar. I com passaven els anys i no l'explicava ningú, i anàvem al Festival Inèdit, que hi ha tot tipus de música de tot el món, i no hi havia cap documental de màquina, doncs dic, anem a explicar aquesta història i fer-li justícia. I qui millor que l'Àlex Salgado per acompanyar-me en aquesta aventura, que ja havia fet un documental magnífic, Ciudadano Gallego, Baila o Muere, perquè la història del Nando Discontrol, un DJ pioner d'aquesta música i de l'escena barcelonina. Àlex, ¿cómo fue la aventura con Óscar al principio? Bueno, con Óscar, la historia con Óscar viene pues precisamente del documental con Discontrol, con Fernando. Por ahí pasaron tres operadores de cámara y el último, y además que se perfiló pues de forma, ya contactó, pues fue mecenas del proyecto y nos contactó, nos dijo, oye, si necesitáis cualquier cosa, podéis contar conmigo, y le tomamos la palabra y grabamos las últimas, no recuerdo cuántas, pero 5 o 6 entrevistas, o sea, pues mira, 7. Y ahí, pues, ahí empieza una dinámica de trabajo, nos entendimos bien enseguida, es una persona muy, muy aplicada, muy perfeccionista, aunque sean proyectos ambos muy independientes y un poco así pues a lo punky, en plan do it yourself, no quita que haya pues personas detrás que quieran hacer las cosas con rigor, con afinadamente, y ahí nos encontramos muy, muy bien. Y luego cuando llegado el momento, cuando Óscar pues tuvo esta necesidad un poco de explicar esto, efectivamente veía que no, nadie le daba coba, le daba eco a todo eso que sucedió en la máquina, que es un fragmento pequeño pero que se apunta también en el documental de Discontrol, pues me llamó, me dijo, qué fem, tío, que le damos vida a esto, le damos cuerpo, y ahí surgió un poco todo. Es cierto que parece que haya sido como oportunista, ¿no?, hasta cierto punto, porque ahora mismo todo esto vive un renacer increíble. Ayer mismo salió en El País un reportaje a doble página con Pastis y Wendry y demás en la primera plana de Cultura. y la verdad es que empezamos a grabarlo un poco por necesidad también de querer explicar este fenómeno como seguidores, como fans, pero después porque le veíamos que tenía ahí un sustrato periodístico y sociológico pues muy profundo, ¿no? Y nos hemos encontrado pues que, hostia, que con toda esta efervescencia que nos ha venido pues también muy bien, ¿no? Pero que para nada ha sido buscado, oportunista, vaya. Vemos algunas imágenes de algunos personajes que aparecen en este documental, personajes que marcaron una época. ¿Cómo fue el contacto con toda esta gente? Porque supongo que también fue para vosotros una oportunidad para poder revivir momentos de una época que fue
yo creo que inolvidable, ¿no? Para muchos. Pues mira, a mí me hacía ilusión conocer a muchos de ellos y luego la verdad que se ha confirmado que han sido encantadores y muy majos y muy valiosos para el documental. Pero aquí la suerte que teníamos es que Alex también, a través del anterior documental, tenía el contacto de muchos de ellos y una buena relación, con lo que nos fue de maravilla. Alex conoce prácticamente, yo creo, a todo el mundo ya de casi casi de la escena maquinera dance de Cataluña. Sí, a mí me gustaría apuntar o me gustaría remarcar precisamente la buena respuesta, ¿no?, que hemos obtenido de todos ellos, incluso a posteriori, ¿no?, cuando vinieron todos invitados al pase de estreno en Inédit el año pasado, justo ahora hace un año, aquí dos días, todos vinieron con un ánimo, con una alegría, con un buen rollo. Fue realmente, se respiró en la sala de cine un ambiente que desbordaba un poco las expectativas y a todo lo pasado pues siguen interesándose, oye, cómo está el proyecto, en qué punto está, a ver si conseguís colocarlo, a ver si tal. Así que por ese lado, muy, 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 o sea, muy honrados, ¿no?, realmente. Yo creo que es un documental que marca, es un documental que yo creo que, sobre todo lo que he dicho al principio, toca la patata de mucha gente que vivió una época, yo creo que inolvidable. Muchos de los personajes y personas que salen en el documental lo comentan, ¿no? Y, por ejemplo, pues en algún momento pues salen, por ejemplo, Wenry, Pastis, que se les acerca a la gente, ¿no? Ahora que siguen a lo mejor haciendo algún bolo, que por cierto tienen una tienda ahora en Barcelona, ellos dos, ¿no? Y que la gente pues se les acerca para darles las gracias, para darles pues ese reconocimiento de que a lo mejor ellos en esa época no eran conscientes, muchos lo dicen, de lo que luego fue, ¿no? Porque realmente nadie se esperaba ese bombazo que pegó y la máquina fue realmente una manera, era una forma de expresión, era como el rock, ¿no?, que dicen, ¿no?, en el documental, ¿no? Sí, levantaba pasiones. Lo bonito es que, claro, está asociado a los mejores años de la vida de muchísima gente. Porque cuando estás ahí entre los 15 y los 22 años, que no tienes otra preocupación, que llegue el fin de semana, sí, hay que estudiar. Al momento dado hay que escoger a qué universidad irás o qué FP harás o lo que sea. Pero en el fondo, lo que te importa de verdad ocurre de viernes a domingo. Y ahí tenemos todos unos recuerdos maravillosos, increíbles. Y eso sí que llega adentro. Y para los DJs y para los que formaron parte de eso, que también vivieron la noche, también, en el fondo, aunque estaban trabajando, también son algunos de los mejores años de su vida, porque la respuesta del público era increíble, ¿no? Pero bueno, el documental no solo tira de nostalgia, porque a mí, con Alex, que es sociólogo y bueno, y a mí como documentalista o director me gusta contar las cosas pues en todas sus capas. Está en las luces y las sombras, está el impacto sociológico, el impacto en la industria musical, y hemos intentado abarcarlo desde todas las vertientes que nos han parecido oportunas, ¿no?, en el tiempo que nos brinda, pues, los 85 minutos de documental en su primera versión, y bueno, que nos hubiera dado para una serie de 6 episodios de una hora también, ¿eh? Pero bueno, que es nostálgico, efectivamente, pero también hay mucho de esa Cataluña de los 90 y mucha información valiosa que también les hará viajar en el tiempo. Yo creo que, a més, apuntant això que diu l'Òscar, és important remarcar la sort que va tenir tota la generació de joves, pues, com nosaltres, que als 90 tenia aquesta edat, pues, entre els 13, 14, 22 anys. No recordem que hi havia discoteques de tarda, hi havia sessions de tarda també. Però, sobretot, la gran sort vull dir, viure una escena d'aquesta magnitud, d'aquestes característiques, a la teva àrea d'influència, a la teva zona geogràfica, és realment una mena de capritx del destí, no? Està ple d'escenes musicals que han donat peu a moviments socials, no? El rock, els hippies, el punk... Uh-huh. Però
però viure un fenomen com el de la màquina en primera persona, en el lloc on està succeint, en el moment en què està succeint, és realment pues, magnífic, és prodigiós. Un no n'és conscient, no? Mentre succeeix, els discjòquis molts cops diuen, hòstia, joder, en el moment veíamos que estava passant algo especial, que iba a ser històric, no, ara con la perspectiva ho veus, no? I pel jove, pues, també jo crec que ho vivíem d'aquesta forma, no? Però sí que ara amb el temps te n'adones de quan important va ser tot allò, en fi, de la quantitat de gent que orbitava les sales els caps de setmana rere setmana i realment de, en fi, del fenomen del moviment que es va crear al voltant de tot allò. Mònica X, Ricardo F, Alberto Tapia, Paco Pil, Vicente Pizcueta, DJ Silvan, David Oleart, Marian Dacal, són molts dels personatges que apareixen en aquest documental i que jo crec que bueno, són primeres espases. Jo me'n recordo de l'època, Chassis, Buenaeri, no? Que eren reis, no? I ells ho deien, no? Diu, és que era totalment efervescent perquè era tot una explosió. I com dieu vosaltres, està molt bé el documental perquè també és un mirall de l'època. O sigui, com ha canviat, no? I als 90, quina era una mica la inquietud dels joves, també com canvia, estava tot canviant i ells també ho expliquen, no? Que també hi havia aquestes realitats les realitats i també les ombres, no? Que hi havia darrere d'aquest moviment, no? Com tot, com tota la vida, no? Què és el que us ha sorprès o què és el que us va sorprendre més a l'hora de fer el documental de les declaracions de tots ells? Doncs la veritat és que sorpresa, com ja som una mica especialistes en el tema, no, ara no recordo cap sorpresa, la veritat, però sí que t'obliga a mirar enrere, a reflexionar i apreciar aquella llibertat que teníem tan heavy, no? Com deia Julio Posadas, no era llibertat, era quasi libertinatge. I eren anys daurats, no? Sorprendre, per exemple, el tute que es fotien un cap de setmana treballant, molts dels jockeys, com el Rubén XXL, el David Olear, que començaven per la tarda un divendres a una discoteca, seguien per la nit a una altra, dissabte per la tarda a una altra, nit una altra, diumenge, pel matí, after... Bueno, un tute increïble, no? Que deies, ostres, vaya coro sin ayudas misteriosas químicas, vaya paliza y vaya profesionalidad. Jo crec que, més que sorpresa també, crec que hem arribat a moments de realment doncs, de certa profunditat i rigor periodístic, que això també a vegades és difícil, no? Tu preguntes amb una intenció i després doncs, els entrevistats també doncs, responen en funció del que opinen, del que creuen, també molts cops es guarden coses per ells. En aquest sentit, jo crec que hem fet una molt bona selecció de personatges. Si hagués estat per mi, sort que l'Òscar em va anar capant una mica, perquè si no encara seria més llarga la llista, però sí que és cert que tenim un equilibri important entre, diguem-ne, primers espaces, com tu deies, com bé deies, doncs de les cabines, però després també hem tingut algun empresari i, sobretot, tres, quatre persones que han pensat al voltant de per què això va succeir, de quina manera va succeir, per què va succeir aquí, i això li dona, jo penso, una profunditat i una riquesa, un plus que li ve molt bé, no? Per exemple, doncs, no sé, quan es parla doncs, de qüestions polítiques, no? No és sorpresa, però sí que, ostres, doncs, tenim alguns testimonis de com justifiquen, no? El perquè de la persecució o de l'estigmatització que va patir el fenomen i tal, que penso que són molt interessants. Doncs sí. Quant de temps vau trigar en poder materialitzar aquest projecte? Perquè suposo que
va venir, com ens heu explicat una mica la idea, però el concepte en si com va anar evolucionant fins a crear el projecte que avui tenim doncs, ara per, a les sales o que aviat segur que podrem veure en alguna televisió, en alguna plataforma? Doncs mira, van començar, no sé si 4 anys ja, tranquil·lament, sinó una mica més o una mica menys, però por ahí, perquè va ser abans de la pandèmia. És a dir, imagina't. Primer, bueno, la història que volíem explicar la teníem clara. Vam fer una mica d'una sentada de veure quins temes i quina estructura aproximada tindria la pel·lícula. La pel·lícula sempre està viva fins a l'últim minut, però bueno. I amb aquesta estructura, aquests temes, no? Doncs bé, què volem parlar? Drogues, les cintes de casset, els DJs, la indústria musical, la parte sociopolítica, les olimpiades, com canviaron Barcelona. Tot això, fem una llista que també aquesta llista et du a les preguntes que els hi faràs als entrevistats i aquí surten gairebé 30 hores d'entrevista que has de transformar en 80 minuts. Es diu aviat, amb això ja tens feina per rato, no? I, clar, tot això compatibilitzat amb les nostres feines, que no és només una. Tenim 2, 3 feines cadascun i fem la feina i al poc temps que ens sobra li dedicàvem al documental. És a dir, ha sigut infernal. Déu-n'hi-do. És un procés molt, bueno, molt artesà, molt, molt, com deia al principi, molt punk, molt do it yourself, no? Sense cap tipus de cortapisa ni premissa des de dalt, per entendre'ns, sinó que hem pogut pues, anar moldejant. Hi havia una història que era la que era. Les primeres sessions va sortir una cronologia dels fets que vull dir que era perfectament objectiva, no cabia interpretacions i a partir d'aquí doncs veure com aconsegueixes el màxim de contingut rellevant de cada una d'aquestes fases i de les diferents trames que es derivaven d'elles. No? És un procés molt estimulant, també, realment, perquè quan pots fer una mica el que et dona la gana i en fi, tens llibertat creativa absoluta, doncs, i en el cas del documental és molt diferent, no? Al cinema, diguem-ne, convencional o de ficció. Convencional, sí, sí. De ficció, diguem-ne. Aquí la història està subjecta a canvis que poden anar doncs, d'una entrevista a una altra. De sobte obres un món nou o obres una capsa que, dels trons que mai haguessis pogut ni pensar i trobes una nova via d'interès que li dona doncs, una amplitud diferent a la pel·lícula, no? Llavors, com bé deia l'Òscar, fins a l'últim moment la història està viva, no? Retalles per aquí, li dones més èmfasi a una altra cosa, veus que una cosa que a tu suposadament et semblava que tindria molt pes, doncs, després no en té tant. Tota la cerca, diguem-ne, doncs, de l'arxiu fotovideogràfic, teníem una bona font, per sort, gràcies al Fernando, al Nando X Control i a altres contactes. Teníem piles i piles d'hores de VHS antics, amb molt material molt valuós i això també pues, genera no? pues, també un fil per on vestir la pel·lícula i tirar que també és molt, molt, molt xulo, molt estimulant. Ara comentàveu que fa un any doncs, es va estrenar el Festival Inèdit, s'ha anat projectant a diferents sales. Quins han estat els inputs que us han donat a vosaltres, als espectadors, que segur que molts us han dit alguna cosa sobre el tema i sobre el documental. Quina ha estat la seva reacció al veure doncs, aquest documental sobre una cosa que han viscut? Afortunadament ha estat una recepció boníssima, tant per part de la gent que ho va viure com a espectadors i fiesteros, com per tots els entrevistats, DJs, productors, escriptors, periodistes musicals, antropòleg, a tothom li va agradar molt, la veritat. I també vaig fer l'experiment d'enviar-li a 4 o 5 experts en cinema documental o en cinema en general que la màquina els era totalment igual. Potser fins i tot una mica de mania, perquè al fons recorden un xumba-xumba, uns pelaos i poc més. I els hi va apassionar. És a dir, professors, acadèmics, documentalistes, doctors, muntadors de gent que està fent sèries per HBO i Netflix,
i tothom, jo els demanava consell i cogí papel i boli, los 5 primeros minutos lo dejé, lo abandoné y vi el documental y lo disfruté y no tengo nada que deciros, o sea, el curazo que habéis hecho. Llavors, sempre hi ha, suposo que cadascú té el seu punt de vista i d'habilitats, no? Potser algú dirà, ¿cómo que no salen en escudero i metralla? Bueno, perquè no han volgut. Però, a part d'aquestes coses molt puntuals, la recepció ha estat magnífica. Sí, el mateix dia de l'estrena, la Mònica X, al sortir de la primera projecció, que va ser, bueno, ella va punxar abans del passe de la pel·lícula, van estar mitja hora llarga, després va cantar l'Eva Martí, la Marian de Cal, la gent pujada sobre les butaques, com, bueno, vam convertir una mica l'Aribau, 1.200 butaques, en una petita discoteca, no? Y al surtir de la película me va a agafar para la banda, oye Alex, ven aquí un momento, eres un cabrón, tío, esto de pinchar en una sala de cine, tío, abarrotada, con las luces encendidas, esto no me lo hagas más, ¿eh? Yo pensaba que sería una cosa como cerrada, pero tío, pero vaya ambientazo, de qué lujo, qué maravilla, ¿no? O sigui que va a ser un gust també, pues, que era una cosa que ens feia patir una mica, ¿no? Que a vegades, pues, també poses, encara que tu, que no sigui una cosa, diguem, una feta expressament per el muntatge, tu, pues, generes una sèrie de dinàmiques, una sèrie d'un ritme, no? On la gent parla i hi ha com una mena, un toma i daca entre la declaració d'un i la següent i de més, no? A vegades no és que treguis de context, però sí que ilvanes un discurs a través de veus de moltes persones, no? I patíem una mica i dèiem, hòstia, a veure si hi ha algú que no li va gustar, no? I que va. Va ser tot el contrari, no? Felicitacions, inclús alguns podem dir que no diria que som amics, però que tenim contacte recurrent i que desitgen el millor projecte i estan atents, aviam si té més recorregut. Això seria brutal. Creieu també que aquest projecte serveix una mica per desestigmatitzar la màquina en si? O sigui, vosaltres comentava l'Òscar, no? El xumba-xumba i tal. La màquina va ser molt més que aquest xumba-xumba. Com ho descriuríeu vosaltres? Sí, desestigmatitza totalment. Afortunadament, també, no gràcies a nosaltres, ja a poc s'ha anat desestigmatitzant. Quina parauleta, sí. I la gent que sortia en aquell moment ja té una edat, no? Alguns són pares de família, estan més tranquil·lets. Hi ha hagut aquesta onada de revival, de festes Remember i Super 90s i tal. Sí, ara estan a tope. Ja fa 3 o 4 anys, no paren. I han sortit totes fantàsticament, amb un molt, molt bon ambient. La gent va a ballar com abans. El que passa que abans hi havia alguns immadurs, riquillos i tal, i acabava la cosa baralles, que és una mica el que comenteu al documental, no? Es va enfosquir tot una mica, ja veureu el docu, no? En la qualitat musical com la de l'ambient, no? I, bueno, hi ha un estigma que hi ha una part de raó, però, com sempre, els mitjans de comunicació, això ho agafen, ho multipliquen per 1.000 i, bueno, treuen la part negativa perquè els interessa per X raons que ja veureu, no? Però sí, tot el que sigui parlar en positiu de la màquina, de ballar, de la festa, de la joventut, de sense malícia, que al final són els anys en els que vols sortir i punt, ajuda. I també destaquem que no és una música tan xunga, tan cutre com podia semblar, no? Que hi ha una feina darrere les produccions musicals. No ja quan es fan com a xurros després, sinó hi ha algunes cançons i alguns temes i alguns productors que s'ho curaven molt i està molt guai. I això ho demostra perquè 30 anys després són himnes que la gent segueix ballant. I això, al final, és el temps el que ha posat la màquina al seu lloc. No nosaltres ho expliquem, està molt bé, en 85 minuts, i agafem tot i fem ahir la història, però és que cau pel seu propi pes, perquè la gent s'ho passava tan bé. Y al final eso es el que ha trascendido. Yo con esta pregunta siempre respondo un poco lo mismo y es que, bueno, pues 30 años y una pandemia después, pues el chaval joven que tiene ya, pues edad de salir y tal y que no,
o que está abierto de oídos y que participa tanto del trap y del reggaetón o de lo que sea su música generacional, pero que también pues desea el fin de semana salir a bailar, a sudar, a desfasar con sus amigos, encuentra en la máquina y en la música, digamos, dura de los 90, que está muy revalorizada a día de hoy, pues un discurso súper súper atractivo, ¿no? Ideal, muy juvenil para pasarlo bien. No hay que olvidar todo aquello como se politizó mucho, más por una cuestión de estética y tal que no por la realidad. Es una música, a diferencia de otras músicas como el punk, que son más reivindicativas y tal, es una música desprovista de mensaje. En cualquier caso, cuando hay voz, siempre son voces femeninas, evocadoras, que con melodías felices, que hablan pues de amor incluso, ¿no? Que decir que no, es decir, no está pensada para que la gente se pelee, todo lo contrario, ¿no? El problema es que cuando una cosa se hace masiva, pues va a la gente guay, va a la gente no tan guay y van los hijos de puta. Y entonces, pues bueno, pues es inevitable. Y el problema también va a ser que Moscow, que eso al documental lo explicabas también, los problemas en un lloc, en una discoteca, pues de 4, 5, 6 mil personas son inhabitables. Pero lo que pasa es que cuando tú traes el problema fuera de la discoteca, el problema ya no es un problema de la discoteca, es un problema que hauria de resoldre la autoritat competent. L'autoritat competent no està per resoldre un problema que has creat tu i llavors pues, és un problema que es queda al carrer i que es fa molt visible. No? I això, pues, d'alguna manera, va embrutar o va ser una cosa que es va instrumentalitzar molt. Sí, va tapar una mica el... Això és, però les 5.500 persones que quedaven a dins, el que feien era, bàsicament, ballar, confraternitzar el compàs de la música. La màquina ja ha quedat clar que és molt més que un gènere musical, és la història d'aquesta subcultura com ens han mostrat Òscar Sueiro i Àlex Salgado. Dir-vos que el proper 30 d'octubre, a les 7 de la tarda, es podrà anar a veure a l'Auditori Barrades, a l'Hospitalet de Llobregat, i gaudir-la en pantalla gran perquè tothom que no l'hagi vist la pugui gaudir d'una forma doncs, més cinematogràfica, no? Diguem-ne. No sé si es farà una mica de xerrada o serà projecció. Doncs la veritat és que no me'n recordo ni si ho he parlat amb ells, però normalment sí que hi ha una mica de col·loqui després. I a més també ressaltar que serà gratuïta la projecció. I suposo que sí, que hi haurà col·loqui, no ho he parlat, ara ho parlaré amb ells. Però a veure si, què, no, a veure. Si no, de sortida estarem encantats de fer una birra i parlar del documental amb qui sigui, evidentment. Segur que sí. Doncs no sé si teniu alguna cosa més a afegir. Jo crec que ha quedat molt clar, és un projecte que val la pena i que és una manera de conèixer, per qui no ho conegui, una cultura musical que va ser La Màquina, amb Q i amb K, i també doncs, per la gent que ja la coneix, per recordar aquelles vivències, aquells moments en els que un s'evadia d'una manera brutal, com es diu en el documental, quan baixava aquell Megatron, que la gent doncs, es posava a ballar, no?, com si fossin sardanes, no?, que era brutal. I ho vivia d'una forma molt intensa i que pugui reviure aquells moments, no? Que al final la vida són moments, no? I La Màquina va ser i va formar part de moments màgics per molta gent. Totalment. I qui pugui, qui vingui el dia 30 i tant de bo aviat podem anunciar on es podrà veure algun dia. Però de moment no podem dir res. Però bueno, esperem donar bones notícies aviat. Jo crec que sí, perquè és un documental que està fet amb molt de gust. M'agrada molt la il·luminació, venint d'uns cracs com vosaltres. Això, seguríssim que ho veurem també aviat. Jo crec que o en alguna plataforma o en alguna televisió. Jo crec que sí. Àlex Salgado i Òscar Sueiro, moltíssimes gràcies per atendre'ns avui al programa de La Caixa Tonta de Ràdio Arenys i La Xarxa.
i que per molts documentals que potser vés a saber d'aquí un temps amb tant de material que teniu sortirà el Màquina 2, com teníem el Màquina Total 1, Màquina Total 2, el 8, i jo crec que al final d'aquí uns dies sortirà el Màquina 2. Una abraçada molt forta als dos. Moltes gràcies. Fins aviat.